però sempre sortim una canta. Bon vespre a tothom, benvinguts en aquesta xerrada. Quan no podia ser d'altra, vam convidar l'Antonio Verí perquè ens posàs al dia de l'estat que se troba en aquest moment l'obertura de la fossa de Porreres després de mesos fet una feina d'identificació de les persones els cadàvers que varen a treure d'aquesta fossa. Supos que no ho he vist, però espero que en Tomeu avui ens situï en el moment en què està la investigació i també ens parli del futur, és a dir, a partir d'ara, què farem? Què farem? Què és el que s'està previst? Oficialment, què és el que està acordat per fer i extraoficial, tu que l'has aquí de prop, a la història, a veure que no quines i com veus que s'enfocarà aquesta segona fase de la fossa. Molt bé. Perfecte. Molt bé, doncs començarem. Si us pareix, bon vespre, gràcies per les paraules de la Joana. I bé, vosaltres tots ho sabeu, perquè segur que en qualque moment us vau acostar al cementeri de Porreres. Fa un poc més d'un any se va exhumar la fossa a les fosses del cementeri de Porreres, en novembre de 2016, i els resultats van ser, jo crec que prou bons, és a dir, se van trobar 55 cossos, 14 els van identificar, que també fa molt poc temps van tornar a casa seva. Per tant, jo crec que és un fet important. Ara bé, jo crec que com a historiador, com a investigador de la repressió de la guerra i com a investigador d'aquesta fossa, jo crec que vaig pensar que seria necessari explicar en quin punt ens trobam ara mateix. És a dir, realment, a quines fosses van trobar aquestes persones identificades, a veure si, així com ens va demanar Anzadi, podem ajudar a identificar més persones, els indicis que ens va dir Anzadi que hi havia de properes identificacions, les incògnites d'aquesta fossa realment complicadíssima, i bé, afegit, i també, com no, parlar un poquet, com ha dit la Joana, de la segona fase, com està actualment el tema de la segona fase de l'exhumació de Porreres. Bé, és una xerrada que m'ha encomanat un parell de pobles i un parell de llocs, però jo crec que és importantíssim que comencem a fer-la a la educació cultural, realment una entitat que sempre ha estat molt sensible amb el tema de la repressió, el tema de l'exhumació, i també, realment, que també té la revista Llum d'Oli, que també per nosaltres, per els historiadors, ja sigui contemporanis, medievalistes, sempre m'ha donat una porta per nosaltres per escriure. Per tant, jo crec que estic realment satisfet que l'agrupació, que la directiva pues, hagi acceptat per fer aquesta xerrada. Bé, començarem amb aquesta fotografia. Per cultura, algun de vosaltres vos diu realment què és capat en Tomeu, quina foto ha posat aquí. Realment, fa molt poc temps vaig poder aconseguir, m'han fet arribar aquesta fotografia, com prou l'he retocada un poquet per mantenir la privacitat, però és una fotografia presa des de, diguem, perquè m'ho entenguem, des del camí vell de Montuïri, no? És a dir, cap a la fossa. Això seria la zona de fossa dels anys 50, amb un cremuts de terres, i realment, més endavant, ja a la part final de la xerrada, podríem en certa manera interpretar realment què és que va passar. Ahir se van començar a fer aquí les escombres per la paret de nínxols, se van exhumar, se van emprar aquests terrenys abans de fer la paret de nínxols, etc. Tota una sèrie de preguntes que intentarem resoldre en aquesta xerrada. Bé, començaré la Guerra Civil, possiblement un dels fets més importants de la història contemporània de l'estat espanyol, va generar una repressió duríssima i pel que fa a xifres a Mallorca, entre 2.300 i 2.400 persones van ser assassinades. D'elles,
en torn a 1.170 estan identificades i en torn a 1.156 estan sense identificar. D'aquestes, la major part són milicians, des que van desembarcar a la zona de Llevant Mallorquí, a la zona de l'esport de Manacor. Ara bé, molts d'ells també no van morir en combat, sinó que van ser represaliats, assassinats. I també d'altres, n'hi ha un centenar, però ja les xifres han augmentat, ja són xifres de 2012 aproximadament. Com podeu veure, això és el mapa de fosses de Mallorca i altres zones importantíssimes, la zona de Palma, en torn a 500 víctimes, i la zona del Llevant, de Manacor, on hi hauria les fosses, les platges de la Coma, en el cementeri d'Esplà de Manacor, als Sant Coletes. Desgraciadament, tant una zona com l'altra és impossible exhumar-se. Realment és impossible. Per tant, se va decidir, en certa manera, començar aquesta fossa de Porreres, que aquí són 117, però en torn, per exemple, entre 130 i 140 víctimes. La major part d'aquestes víctimes van ser enterrades a cementaris, com el cas de Porreres. Però també en tenim a fosses de platges, a fosses a pous, a bancs i també a fosses a vorera de les carreteres. He volgut començar parlant d'aquest document, que és realment un document importantíssim, que se va trobar en la secció municipal de Porreres fa uns 10 anys, és a dir, un registre de funcions, i que és que s'enregistra una persona que va ser assassinada a les afores del poble. Nicolau Fial Pou era de Manacor i va ser assassinat el dia que va venir el comte de Rossi i Porreres. El van trobar al voltant de la carretera que va ser el Caria Blanca, més popularment conegut com la Cunia Blanca. Aquest document és importantíssim perquè, ja l'he mostrat altres vegades, ens situa on van enterrar aquesta víctima de la repressió. Y nos diu, efectuándolo en una fosa común en el segundo tramo, a la izquierda, entrando a los 6 metros de distancia del pasillo central y 10 metros del pasillo lateral. Fa anys, el doctor Cristina Riueta Herrada, responsable del centre de Sant Fornés, van intentar interpretar on podria haver estat aquesta víctima, on l'haurien col·locada. Per tant, ho van posar en l'escara vostra, que és, diguem, els plànols de la reforma del 55 del cementeri. I després ja ho van traslladar, diguem, a lo que és la zona de fosses. Realment, aquest document és importantíssim perquè quan tu vas a elaborar un informe per localització de fosses no basta el testimoni oral. Per realitzar una intervenció arqueològica és necessari que hi hagi algun document damunt la taula. Per tant, aquest document i la causa que va generar un procediment judicial que també van trobar posteriorment va ser realment molt important. Arribat a aquest punt, jo crec que és necessari fer-nos tota una sèrie de preguntes al voltant de la fossa de Porreres. D'on venien les víctimes que van ser assassinats a Porreres? Quan començaren i acabaren els afusellaments a la Creu de Porreres? Qui foren els autors directes d'aquests crims? I també després el quadre de periodització, menys manco la quantitat de víctimes. D'on venien les víctimes? Aquí hi ha algunes d'elles que en teniu fotografies, principalment de les tretes de presó. És a dir, persones que ja fa un mes que estan tancats a les presons de Palma, és a dir, el que era Camp Mig, la Sala Augusta, la presó de dones de Can Sales, la presó provincial o el Castell de Bellver. És a dir, els deien, amb molt d'altres ja ho sabeu, no? Menys manco, que els operaven en llibertat i a vespres, a vegades passaven per la comissaria de policia d'Embarrado, a la plaça Santa Magdalena, i d'altres no, i els donen Porreres, allà els assassinaven a la Creu i tot d'on els enterraven. Aquests són la major part de les víctimes que tenim documentades ara mateix. Pot ser que n'hi hagi més o menys, no ho sabem. Després de segrest, un d'ells, com per exemple, és el que va parar d'ell, en Nicolau Fial Pou, persones que els arresten i al cap d'unes hores, al vespre, els atreuen, els assassinen al voltant del terme municipal o del cementeri. N'hi ha 2 casos. D'altres 3 víctimes de la comissaria de policia, és a dir, quan els atreuen de les presons o bé els arrestaven en els seus municipis, a vegades els duen a Palma i passaven per aquesta comissaria de policia que estava dirigida per en Francisco Barrado Zorrilla.
una de les víctimes, com veureu, és en Tomàs Seguí, que ell no va passar per presó, sinó per aquesta comissaria de policia d'Esporles, va passar per aquesta comissaria i el duveren a Porreres. També tenim alguna víctima de camp de concentració, ja a final del 36, concretament, per exemple, en Dionisio Apóstol Balcero, que estava enterrant, estava tancat en el camp de concentració dels banys de Fontsanta de Campos. I sabem que el van treure, l'esperava un camió de falangistes i el duveren a la Creu de Porreres. I darrere lloc d'on venien eren normalment de quartet de falange, de quartet de presons municipals, com per exemple un grup molt important de Llum Major, que el febrer del 37 els van traslladar a Porreres directament del quartet de falange. Importantíssim aquest grup perquè després hi haurà per la identificació de les properes víctimes. Quan començaren i acabaren les execucions a Porreres? Bé, tenim un testimoni fonamental, que és la fiola de Val Marió. Madame Maria ens va dir que al setembre elles se van quedar de vora la creu. Per tant, ja sembla que possiblement hi havia bastanta gent al setembre. Però bé, sabem que la primera víctima possiblement que van dur en el cementeri de Porreres era un calvianer, en Sebastià Estades Canyelles, el 19 d'agost de 1936. Ja el van treure de Can Mir i el van traslladar a Porreres. Després sabeu que l'època de màxima difusió, de quan van dur grups de persones, grups desenes, a vegades 7 o 8, a vegades 15, coincideix en els primers mesos del 37, gener, febrer i març del 37. La primera treta massiva va ser des de la presó del Castell de Bellver el dia 4 de gener de 1937, van treure 11 persones, algunes d'elles els van identificar. I el que realment fa pensar és aquesta darrera data. Sembla que la darrera víctima la van endur, era molt gaití, en Jaume Gené, la van endur el mes d'abril del 38. I ja la periodització s'allarga. I ho sabem perquè hi ha molt poca documentació sobre les tretes i sobre el trasllat de víctimes de Porreres. Però sí que tenim dos documents, ja l'hem mostrat altres vegades, concretament el mes d'octubre de 1937 es parla proceder inmediatamente al cumplimiento de la sentencia capital de los detenidos Pedro Ramonell, alias Corró, Juan Liter y Rafael Amengual, tras su conducción al cementerio de Porreres. Per tant, és un document de falange que certificaria un trasllat i un assassinat. I el darrer document que hem pogut trobar és d'abril del 38, que parla de que se desarmin una sèrie de falangistes que ja havien vengut la conducció de sospechosos el jueves pasado al cementerio de Porreres. Per tant, és a dir, la periodització d'aquestes execucions a Porreres és llarguíssima, des de pràcticament de principi de guerra fins ben entrat a l'octubre de 1938. Qui van ser els autors directes d'aquests crims a Porreres? Jo crec que actualment està claríssim, hi havia un grup de criminals i de falangistes que van ser reclutats per una sèrie de persones. Quines eren aquestes persones? Eren en Lluís Fortes de Villalonga, Marquès del Verger, antic diputat de la FEDA, eren el metge Emili Manera, el cap de policia Francisco Barrada Zorrilla, el governador civil Mateu Torres Bastart, amic íntim de Franco, i el capità metge Vicente Sergio Orbaneja, nebot del general Primo de Rivera, que era aquella persona que dirigia els convois, diríem, des de les presons de Palma cap a Porreres. Després, desgraciadament, tenim un personatge que cada vegada agafa més força, que estaria implicat dins la repressió, que és el president, que era president del Mallorca, i terratinent, en Lluís Sitjà Castellà. I cada vegada més proves perquè aquí hi ha una imatge, això és en Lluís Sitjà, això és Monticion, i està acompanyats per militars italians i per destacats figures de revoltats, entre ells en García Ruiz, en Carlo Tobolocchi, etc. Realment aquesta fotografia necessita una feina d'identificar més, però realment és una prova realment de simplificació d'en Lluís Sitjà. Després, això no bastava, en els pobles hi havia les juntes locals. Cada poble tenia una junta local, que estava formada per pau del municipi, estava format per jutge i també per cap de falange.
Aquests elaboraven els informes, que en tenim bastants exemples, i són els que implicaven o els que mandaven les detencions, que després aquestes detencions anaven a Palma i els feien traslladar cap a Porreres. També hi ha informes de capellans. Per exemple, en Joan Roca Escandell, el mestre porrerenc assassinat en novembre del 36 i possiblement enterrat a Porreres, va ser un informe d'un capellà, com se va explicar en el jornal d'estudis locals, qui el va implicar, qui va fer que fos arrestat. I després, sense cap dubte, hi havia el grup d'unitat falangistes, els falangistes de segona, aquells que se n'anaven, que coordonaven la zona de la Creu, que s'encarregaven de la logística perquè negociar tracats i fins i tot els que hi participaven. També hem de pensar que no únicament els falangistes de Porreres, també n'hi havia de Felanitx, de Campos, de Vilafranca, etc. I aquí bé, a hores d'ara podem parlar que hi ha 137 víctimes, 137 víctimes tenim més o menys documentades per testimoni oral que van ser assassinades a la fossa de Porreres, d'elles 5 dones. El període de màxima difusió, com podeu veure, és el gener, febrer i març del 37, les xifres escarrufen. Ara bé, podríem canviar aquestes xifres, tot aquest tema un poc de si s'aguanta en pinces. Bé, he volgut situar el que era la fossa, realment, a través d'unes fotografies del vol americà del 56, això a més aguanta una fotografia aèria, i com era el cementeri de Porreres l'any 56, vosaltres ho coneixeu perfectament, d'aquí arribaven els camions, de l'Ossal de Creu, encara no existia l'ampliació del 56 ni la posterior, i bé, després de l'assassinat se'ls entraven, i això seria la localització de la fossa que ens diu aquest document, que després ja veurem que realment què passa amb aquest document. Bé, anem ja en el tema de la fossa. El resultat de la primera fase d'exhumació del novembre de 2016 es van trobar 9 fosses, una línia de 4 fosses i una segona línia de 5 fosses. 55 cossos trobats, ne van exhumar 49 perquè en aquests peus dels pilars van deixar 6 víctimes sense exhumar. Hi ha 14 identificats, com bé vosaltres sabeu, hi ha indicis de 12 més. Això són informacions que ens han enviades a l'Anzari, perquè entenguem, la primera línia, aquesta seria la primera línia, que és el primer que se va començar a excavar, a exhumar, la primera línia, que és una fossa, 2 fosses, i aquí és la segona línia. I aquí, igual, això seria la primera línia, una fossa i una altra, i la segona línia, una fossa aquí, una aquí i una aquí. Ara intentem situar-vos, i això seria la distribució de les segona fosses en les víctimes que van ser identificades. Important, és a dir, pots situar o no, la fossa número 1, la primera que van obrir. I diem això és cap al camí d'ell de Montuïri i aquí cap a dins del cementeri. Com podeu veure, la major part de persones van ser identificades a la primera línia de fosses. A la segona, ja no tenim una identificada. I la cronologia, és a dir, així com el fosser de Porreres va obrir els clots, és a partir d'aquí. Aquí van trobar 10 víctimes, una identificada, tracta del Castell de Bellver, del 4 de gener del 37. Un segon clot, 6 víctimes, 3 identificades, de dia 8 de gener del 37, 4 dies després. Després veurem què hi pot haver darrere aquesta fred de nínxols. Un altre, de dia 15 de gener del 37, d'aquesta vegada és Barró de Can Mir, 5 víctimes, 4 identificades. I la darrera d'aquesta línia, que seria del mes de gener, del 22, 12 víctimes, 5 identificades. És a dir, 13 d'elles. La segona línia, desgraciadament,
just han pogut identificar, o just han pogut per identificar amb proves d'ADN una persona. A la 7, que és una tracta a la comissaria de policia del 4 de febrer del 37. Aquesta no s'ha pogut perquè, clar, no hem trobat cossos. En aquesta primera fossa és que cada 10 víctimes, ho faig per cronologia, per ordre cronològic d'aquí servei, és a dir, hi van trobar 10 víctimes i ne van identificar una, que és en Pere Vallespí Mangual, de Costitx, 38 anys, val del Front Popular, carter d'ofici, també fa de forner, casat amb 2 filles, va ser detingut en el seu poble i transportat a la casa del poble, que durant la guerra se va, que estava darrere la sala Augusta. Durant la guerra va ser incautat per Falange i era porter Primo de Rivera. Allà va ser tancat, però sembla que el van traslladar a la presó de Bellver. Jo crec que era important aquest fet dels grillons. Bé, i ara per qui podrien ser les víctimes que estarien a dins d'aquesta fossa, a menys d'en Pere Vallespí? Per a dir que l'8 de gener van posar en llibertat de la presó del Castell de Bellver 11 persones. D'elles, sabem que en Pere Vallespí està identificat, Salto Poli Sant Jaume Buscafar, Francisco Cabello Curado, Emilio García Pañuela, Antonio González Rodríguez, Josep Julià Jaume, som d'una de les Roges del Molinar, Antonio González Rodríguez, Joan Marfiol i segurament pràcticament està identificat aquesta persona, en Joan Mercant Rabassa, del Partit Comunista de Palma. Per què? Perquè anava lligat amb en Pere Vallespí. Són 2 cossos que els van trobar lligats o engrillonats per aquests grillons. Per tant, és una altra prova que mos diria que se tracta del 4 de gener. Per tant, possiblement, la resta de víctimes siguin aquestes que estan que han anotat. La fossa número 6, clar que és aquesta d'aquí, hi van trobar 6 víctimes i n'han identificades 3. Una era en Jaume Capó, que és aquesta, està a les imatges, Jaume Capó, socialista, empleat de ferroviari, casat, tenia una filla, i va ser detingut a casa seva mentre dinava i el van tancar al Castell de Bellver. Salta, amb Ignasi Picornell Femenís, germà de l'Aurora Picornell, comunista, casat amb fill, fuster d'ofici, i vivia a Barra del Molinar i va ser detingut i tancat al Castell de Bellver. I en Miquel Queix Torrents, que era militant socialista i de la biblioteca. Aquestes 3 persones van ser identificades. Els van treure del Castell de Bellver i 8 de gener, però també van treure aquestes persones. 11 persones més, de les quals sabem que aquestes van ser assassinades. En Jaume Capó, per tant, possiblement la resta de víctimes siguin Antoni Nicolau Jiménez, Joan Perelló Serra, en Joan Prat Ramon i en Miquel Río Abraham, possiblement, no? Aquí la fossa número 1, que és la primera que la fossa que van trobar les primeres, per allà que va començar Aranzadi. És una fossa on troben 5 víctimes i n'han identificades quasi totes, 4. Se sap que era d'una tracta de presó de Can Mig. Se sap que era d'una tracta perquè, clar, a més, hi ha tota una sèrie d'objectes que han trobat dins la fossa que ho relacionen filferros, que anaven pels braços, per tant, possiblement eren d'una tracta. Aquí van identificar en Joan Pinelles Catllón, que era d'Esporles, en Rafael Cifratols de Palma, Joan Coll Sastre i en Baltasar Moà d'Ussà. Això en Joan Pinelles Catllón, en Baltasar Moà, en Llorenç Coll i en Rafael Cifra. Qui podria ser l'altra víctima? Realment hem de dir que aquest dia 15 de gener van treure moltes més persones que 5. Van treure fins a 15 persones. Aquí hi ha la relació amb aquest Capot Dol, Guillem Camps Colom, Camps Colom, més és qui ha pogut, és qui està identificat. Possiblement, la víctima que queda sigui una d'aquestes i l'altres estiguin davant la paret de nínxols. Possiblement, en aquest cas, va fer 2 clots. A un li va enterrar 6
i l'altre la resta. Però bé, és una hipòtesi que més endavant podrem conèixer. També sabem que és una tracta de presó per els objectes que varen trobar. Aquí, a la fossa número 2, hi havia 12 víctimes i ne van identificar 5. Són una tracta de presó del 22 de gener. Entre ells, Mariano Galiana, del CUDI, Guillem Framoneres d'establiments, s'han venut un pot les fotos i han jugat als Campomà, i també en Gabriel Ferrer Gelabert, i en Gabriel Ferrer Gelabert era anat a Muro, però vivia a Falanitx, el poble veïnat, en jugat als Campomà a Pollença, i també era una tracta de Can Mir. El dia 22 de gener, clar, van posar moltes més persones en llibertat. Aquí en negreta, però veure qui van identificar, per tant, la resta de víctimes que puguin estar dins aquesta fossa és en Joan Cunyes d'Esteve, de Palma, en Josep Dalmés de Petra, en el Sor Hernández Moll també de Palma, en Carme Llobera Pellicer de Pollença, després que clar, en Joan Lossa també del mateix poble, i també va entrar alguna gent de la prova provincial, un d'ells en Gabriel Ferriol. Clar, estem estat que moltes vegades treuen un grup de persones i nosaltres actualment sabem que una sèrie de persones van morir però d'altres no ho sabem exactament. Però més o manco serien aquestes persones, no? que formaven part de la llista. I ara passam a l'altra línia de fosses, que com he dit abans, just hi ha una persona identificada, que és això de la fossa, ben diguem la capella de Can Palat, per com ho entenguem, i l'única persona que va ser localitzada és un Tomàs Seguí, d'Esporles, es va de l'Esporles, 46 anys, socialista, el varen detenir en el seu poble i és aquesta persona que van dur la cara del poble, el van dur a la presó a la comissaria de policia d'Embarrado, allà sembla que va ser torturat i el van dur cap a Porreres. Per tant, és una d'aquestes proves que ja no totes les víctimes de Porreres, com sempre havien dit, estan relacionades amb tractes de presó, sinó que possiblement de quartet de falange i de comissaries de policia. A la fossa, hi ha una fossa abans, que és Senau, que de moment no se pot, la 5 també està ferrada a la paret de nínxols i la resta tampoc sabem qui poden ser. Realment, què hi pot haver? Què hi pot haver davall la paret de nínxols? Què hi pot haver? Com he dit abans, hi ha una tracta massiva dia 15, que ara no recorden bé si eren una quinzena de persones, se van localitzar 5, per tant, aquí baix possiblement hauria un altre forat. Després tenim entre el 8 de gener i el 15 de gener tenim 3 trates més identificades amb assassinats. Per tant, possiblement estiguin davant la paret de nínxols. Per tant, estem parlant de 4 clots més. Entorn a una vintena de persones més. Hem de dir que el dia 9 de gener és una trata de la presó de Can Mir hi hauria un porrerenc, almenys una fincata porrera, en Manuel Suárez Atienza, que li era Manuel Alfirero, i el van treure d'aquesta presó i possiblement va morir a Porreres i estaria enterrat en una d'aquestes fosses. Pel que he dit abans, la fossa 7 i la 9 sembla que no siguin trates de presó. Els objectes que hi trobam a dins no estan relacionats amb trates de presó, ni trobam raspall de dents, ni bolígrafs, ni filferros, sinó sembla que puguin ser persones que van ser detinguts en els seus pobles, tancades a presons municipals, al quartet de falange i el mateix dia, als cap dels dies traslladats a Porreres. Sembla que siguin indicis. Una altra de les grans incògnites d'aquesta fossa és la fossa número 3, hi ha 2 persones. Un d'ells té 8 anys. Un d'ells és un home molt jove que possiblement seria en Damià Recaredo, que estava tancat a Can Mir, però bé, és entre cometes totes aquestes coses. Què hauria a davall aquesta línia de fosses que sembla que pugui ser el mes de febrer del 37?
Bueno, entre... Vos parleu la següent. Bueno, els indicis, primer els indicis que molt aviat avançar i que puguin ser les persones que podrien formar part d'aquesta segona línia de fosses. Sembla que la fossa 7 o la 5 ens donen dos noms, Antoni Company Oliver de Llumajor i en Pere Puigcerver Oliver, afusellat el 16 de febrer. A la fossa 3 hauria Antoni Jordà Oliver de Pina i en Vicent Miquel Piris, que era d'Artà. A la fossa 4 sembla que hi podria haver el germà Sancho Forgés d'Inca, d'Andreu París i en Rafael Llompart. I a la fossa 4 també hi podria haver en Bernat Mateu, no? Que era germà d'Antoni Mateu Balda d'Inca, afusellat juntament amb Antoni Maria Qués, d'Alexandre Jaume i Emili Darder. I la fossa 4 també pot ser que hi hagués dos veneçolaments, Miguel Villalonga Nicolau i Duran Torres Bastant. Però què passa? Realment són indicis per cronologia, és a dir, perquè la cronologia que segueix aquesta fossa possiblement seria aquesta, però no hi ha indicis per ADN. No hi ha indicis per ADN. Per tant, està un poc a l'aire tot aquest tema, no? Per el que he dit abans, la fossa 7 i 9 i la 5 per indicis sembla que no sigui una treta. Però bé, entre la que heu vist, entre que, depenent de lo que m'hauran parlat aquests indicis, és a dir, entre en Tomat Seguí, identificat el 4 de febrer, i la d'en Vicent Miquel Piris, que sigui dia 6 de març, sabem que hi va haver 3 o 4 tretes més. 3 o 4 tretes més, per tant, podria haver 3 o 4 cops més a la segona línia de fosses i en 14 persones més. Per tant, les xifres augmentarien considerablement. Bueno, incògnites d'aquesta fossa de Porrelles. Com hauré mostrat un document, diu que Nicolau Fial Pou va morir l'11 de setembre del 36. Mos diu a on el van enterrar, que seria aquesta zona d'aquí. Però realment, la segona línia de fosses no mos parla d'aquestes dates, sinó que mos parla de dates de febrer del 37. Per tant, és una errada o l'haurien enterrat en un altre lloc. Possiblement sigui així a la paret de nínxols anterior. Després, la gran incògnita, on són n'Aurora Picornell i les Roges del Molinar i la Belarmina González Rodríguez. Els varen treure dia 5 de gener. Els varen treure dia 5 de gener de la presó de dones de Can Sales. Tenim una trata de dia 4, tenim una trata de dia 8, possiblement dia 9, dia 11, dia 13, dia 5 no és. Pot ser no hi siguin Aurora Picornell i les Roges de Catalina Flaquer i les seves filles i la Belarmina González. Jo estic convençut que sí, per una cosa, per un fet que fa poc hem pogut descobrir, que és que realment va ser així, perquè la documentació ho diu, perquè en David Ginar, que és un estudiós de l'Aurora Picornell, va venir a presentar el llibre, pràcticament se sap que la van treure dia 5 de gener, la van treure, però què passa? Cal la possibilitat que a vegades aquestes persones assassinades no les duguessin directament a Porrelles, sinó que passassin, com he dit, per la comissaria de policia d'en Francisco Barrado, que està a la plaça de Santa Magdalena, davant el font de la Soca, aquest edifici que fa cantonada. Aquí, possiblement, els van tenir uns dies, aquí sí que van ser possiblement torturades i violades i després els van dur a Porrelles. Per tant, si es compleix aquesta hipòtesi, estarien davall d'aquesta línia de fosses. Si se compleix aquesta hipòtesi, però no ho sabem. És a dir, realment sempre s'ha parlat de les que van ser assassinades a Porrelles, però bé, hem de tenir. Després hi ha una treta molt important també, que és de Calvianers, del mateix dia, que sembla que els van dur a Porrelles. Però bé, hem de començar a pensar
que el trasllat de les tractes de presons possiblement venien a Porreres i possiblement se derivava en un altre lloc, podria ser Campos, no? Campos, perdoneu, Manacor. Aquesta tracta també del dia 5 de gener que van treure avui que els vieners que del camp de concentració del cap d'allà. Per tant, això serien les incògnites de moment. Després hi ha una altra incògnita. És a dir, el testimoni de la fiola d'en Climent Grau, que mos diu realment que, com he dit abans, que encara no havien detingut el seu concurs i ella, record, se va enfangar davant la creu. Per tant, estaríem entorn del 20 de setembre. On són aquestes víctimes que van assassinar el mes de setembre i el mes d'octubre del 36, que sembla que ja duen persones en el cementeri? Per tant, hauria la possibilitat de, com a vegades hem parlat, que estiguin, això és la zona de fosses, sí, en aquesta zona, no? Possiblement, perquè alguns testimonis orals parlen de que possiblement aquí hi van enterrar durant la guerra víctimes de la repressió. Després, una altra de les incògnites, ja que bé, ja però hauríem poc torn de paraula, de preguntes. En aquesta zona, com vosaltres sabeu, hi van trobar en aquesta zona d'aquí i a darrere. En els costats no van trobar, sembla que, segons Gran Fadi, eren enterraments catòlics, normals, tal. Però bé, en van trobar un d'especial. Van trobar un taüt i un diari ferrat. Aquest diari, si ara no el record malament, era de l'any 41. De l'any 41. Què passa? La meva pregunta, per venturar, van buidar aquesta zona i van enterrar gent posterior, és a dir, ventura van començar a enterrar per aquesta zona i un grapat d'anys després van buidar i estan dins l'ocera. Podria ser una de les possibilitats. I per què he duit aquesta foto? Per això. Aquí, això és un temps, se feien a vegades imatges abans d'enterrar els seus familiars. Llavors va arribar aquesta fotografia, llavors he tapat les cares per mantenir un poc la privacitat, però bé, és d'entorn dels anys 50, i aquí encara no s'havia construït la paret de nínxols ni les capelles. I com podem veure, aquí realment no se veu bé, però això són cremuts de terra. Realment, la gran pregunta, o la pregunta és a veure si van començar a gratar per fer els que va per fer la paret de nínxols, per tant, segur que han tocat els continguts de les fosses, o bé que ja s'empleava també per enterrar a partir de 4 anys acabat la guerra, no? Realment, més o manco és el que tinc. Al final, dormim més, que és explicar en dues paraules la segona fase de l'exhumació. Sabeu tots que el govern de les Illes Balears ha creat una comissió de llei de fosses que la dirigeix un company meu i nostre i de la casa, Manel Santana Morro, i bé, s'ha posat en marxa aquesta segona fase, els pressupost, s'ha tot bé, però hi ha un petit inconvenient, que és el gros, que és els propietaris. Entorn d'una trentena de propietaris, si no vaig malament, i actualment hi ha 3, un que no vol signar, l'altre que vol una permuta, té una sèrie de nínxols que canviaria, per tant això pràcticament estaria quasi enllestit, i un tercer que està a mitges. Per tant, estem pendent pràcticament d'una signatura perquè se pugui començar a desmuntar aquesta paret de nínxols. Això més o menys s'ha aconseguit que quasi tots els propietaris signin. Tot és vera que n'hi ha un que vol una permuta, l'altre n'hi ha un que no ho té molt clar i l'altre sí que pareix que pugui signar.
això és, si no signen, s'obrirà un procediment administratiu que en qualsevol allargaria el tema de l'exhumació. Però bé, jo crec que hem de confiar que sigui així. Bé, a modo de conclusió, què és que ens diu la força de Porreres? Jo crec que la primera fase confirma que va ser un dels centres més destacat de la repressió a Mallorca durant la guerra, sense cap dubte. Se confirma que majoritàriament les víctimes no estan relacionades totes a les trates de presó, però quasi totes sí, no? I després, que és l'hipòtesi que podria que agafa cada vegada més força, és que a vegades no venien directament des de la presó, sinó que passaven uns quants dies per la comissaria de policia, a vegades ja se salvaven i a vegades no. Per tant, esperem que sí que en Aurora i les Roges del Molinar passassin de la comissaria, perquè si no és complicat que siguin davall dels Nínxols. I darrere que també és vera que la comissió de Fossa, Ventura Bollit, la comissió del govern balear de memòria democràtica ha posat en marxa, vol dir perquè si qualcú ho sap, el banc d'ADN, és a dir, qualsevol persona que sigui familiar de víctimes de la repressió, ja sigui que pugui ser que estigui assassinada a la Creu, a Palma, allà on sigui, que vagi, se posi en contacte amb la direcció de memòria democràtica i allà li prendran les mostres d'ADN. Que a la darrera visita, el professor Xavarria va venir la genetista i han intentat agafar altres mostres, perquè realment hi ha zones de fosses que estan en molt mal estat i s'intentarà agafar, s'han agafat altres mostres perquè puguin arribar a la identificació. També el que han fet alguns historiadors que ens preocupa aquest tema és, per exemple, si coneixem qualcú de no, poder anar a cercar historiadors de Llucmajor perquè investiguin tota una sèrie de persones i que a veure si poden conèixer els seus familiars i puguin fer-se l'ADN, perquè realment si no és així serà complicadíssim identificar totes aquestes víctimes i si hem de passar a una segona fase que en sortiran molt més. Bé, simplement informar-lo, que ja és bo que ho heu llegit, que el pla d'exhumacions de 2018 previst per el govern balear i per la Direcció General de Memòria Democràtica té previst l'exhumació d'aquestes fosses. La de Sencelles, que hi ha dos veïnats de Montuïri i també de Pilar Sánchez. La de Calvià, que també pot ser nombrosa, la de Marratxí, la d'Eivissa, del Cementari Vell, la de l'Aró, la de Llucmajor, la de Santa Maria i també dos pous. El pou de Sant Lluís i el pou de Sàguila a Llucmajor. I també completarà aquest pla d'exhumacions les segones fases del cementeri de Porreres i del cementeri de Montuïri per veure si podem trobar els camperers. Jo crec que podem dir, perquè des de l'agrupació cultural i a petició de la doctora Maria Barceló s'intentarà, si és possible, ja cap al mes d'abril, intentar fer una visita històrica, cultural històrica per la possessió de Sant Lluís, coneguent un poc l'entorn, les cases i també a veure si tenim la possibilitat d'acostar-nos a tres pous, que serien les tres possibilitats on, com sabeu, a principi de setembre de 1936 sembla que van ensenyar tres porrencs i alguna persona més. Bé, res més, jo estaria encantat que si qualcú, no sé si m'he explicat bé, realment és un poc complicat, a veure si qualcú té alguna idea, qualque cosa que pugui aportar en aquesta realment fossa complicadíssima. Ara bé, jo estic convençut que esperem que el govern de les Illes Balears i esperem les properes eleccions torni a repartir-se el pacte perquè hi haurà no una segona fase sinó una tercera fase i màxim un dia podem fer un centre d'interpretació de la guerra civil i llavors esperem que sigui així. Res més.
donat la paraula. Sí. Gràcies també per tota aquesta feinada que has feta, perquè si això ha arribat en aquest punt, en bona part és per la teva tenacitat, la teva recerca, etc. Gràcies també. I també gràcies a dir Porreres, que ha hagut un ajuntament que ha dit amén tot això. Jo ahir que vaig veure per pura casualitat el programa de la Sexta sobre aquest tema i escoltar-ho, que parlàvem de 4 pobles, Porreres no va sortir, sí que va sortir de Xevarria, però en relació a Talavera de la Reina, aquella dona que parlava de l'aire interval, li ha dit que no obligaran cap força ni obligar-les. Ben clar va dir aquella dona, ben com trista que estava, que son pare no sap on és, però en Valdo de la Talavera li ha dit que no. Bé, per tant, ens hem de felicitar a dins lo trist i tràgic que és aquest tema, perquè el banco tenim unes pautes que poden anar endavant i prefectura treure llum. Però sí que volia fer també 2 petits comentaris, i no m'estendré gaire el meu, i és que en aquest mateix programa d'ahir se va sortir un comentari que nosaltres també, i que ho va dir fa l'estona, escapellà del poble. El paper que va jugar escapellà del poble, que moltes de vegades, en lloc d'ajudar, més aviat va ser culpable, diguem-ho així, de que hi hagués aquestes víctimes. També va sortir en el programa de la Sexta i aquesta. I una altra cosa que tu has anunciat i que en jo n'hem parlat molt, tu i jo n'hem parlat moltes de vegades d'aquest tema, però que fa molt poc temps no el dèiem. El podíem entreveure, però no dèiem ni nom ni llinatges. Ara veig que ja tu has dit que això va progressant pel que fa a la informació, les recerques apunten cap a aquí, i és el nom i el paper que va fer de Lluís de Notges. Abans no dèiem qui, ni nom ni llinatge, però ara veig que ja està ben clar el paper que va fer de Lluís de Notges al respecte. Sí, bé, primer de tot, el tema de l'Iglésia, no? És a dir, fa 10-15 anys, diríem, podíem parlar de la seva participació de membres de l'Iglésia testimonialment. Però, bé, ara ja no hi ha testimonis, ara hi ha documents, ja. És a dir, qualsevol afusellament per condemna a mort d'un tribunal franquista o del tribunal d'aquests judicis sumaríssims, d'aquests judicis ràpids, hi trobant la figura del capellà. És a dir, quan els empleats dels jutjats militars se'n van a la presó per llegir la condemna de mort en aquella víctima i que l'assignaven o no, hi havia el capellà de cada presó que hi feia la seva feina, no? L'altre ho sabeu perquè supos que ho he llegit qualque vegada, i si signava que se confessava, pues ell podia enviar una carta a la seva família i fins i tot fer el testament. Si el pres o la víctima o el condemnat a mort no el seria, pues no podria fer cap tipus de... Per tant, el paper dels capellans està més que prou bé. I a més, també participen fent informes inculpatoris. Això dins els procediments judicials els trobam perfectament i en tenim un exemple amb el capellà, amb el mestre de Porreres, en Joan Roca Escandell. És a dir, tenim l'informe de rector Lluís Crispí, a més de l'informe, clar, acompanyat d'esbaula, el jutge i el cap de falange. Això era així, les juntes municipals, és a dir, qui decidien la vida o la mort dels seus veïnats eren el baula, el cap de falange i el jutge, que era falangista. I a vegades també fa qualque informe el capellà. Després, els falangistes que veig de segona línia, que són els que s'encarregaven de la logística, no? De coordinar la zona de la creu, d'esperar el camió, totes aquestes coses, no? Que ja ho he sentit moltes vegades. I segona cosa, a Lluís Sitjar, realment, quan tu investigues la repressió dius, sempre te va molt d'un altre món a fer aquesta pregunta. Per què Porreres? Per què trasladen a les víctimes cap a Porreres? Perquè, ja hem dit moltes vegades, perquè era un poble totalment compromès, perquè el nou ajuntament va manar assassinar totes les comissions històriques del Front Popular, un fet inèdit i únic en tota Mallorca, amb una falange totalment compromesa, però després
diríem, això és el que la repressió que afecta en el poble, però quan comencen la gent hi viu un llac, unes persones. I en principi una d'aquestes persones podria ser Lluís Sitjar Castellà. El Lluís Sitjar Castellà ja trobam algun document i alguna cosa més que era una persona amb molta influència. És a dir, fins i tot podria treure, alliberar qualcú de la presó, etc. I estem investigant un altre nom, també un personatge destacat de la vila que estava molt relacionat amb en Joan Marc. Però bé, aquesta està més... Però bé, realment, i després d'aquestes imatges, és a dir, tenim a Lluís Sitjar amb escamots, un grup de falangistes de Porreres, però bé, el tenim acompanyant personatges més destacats de la repressió. A falangista en Cano Tabolqui, un sanguinari, en Barrada Zorrilla, en Mateu Torres Bastard, en militars italians i algun més però bé, està clar, perquè això el pare Massotti Montaner ja ho ha explicat, hi havia tota una sèrie de personatges a nivell de ciutat que eren els que es encarregaven d'organitzats escamots de falange i criminals, són els que principalment assassinaven a Palma i es presentaven, hi havia tota una sèrie d'unió o de contacte a les unitats falangistes dels pobles. I també pensar una cosa, no tots els falangistes anaven darrere la creu, hi havia molt poca gent, molt reduïts. I sembla que participaven en l'execució falangistes de diferents. Però bé, pel que has dit tu, Maria, realment està més que provat el paper de l'Iglesi, després ja pot entrar molta més cosa, però bé, ja... I en de Lluís Sitjar, de moment, en la implicació. Però bé, realment, jo crec que si se fa la segona fase i per ventura una tercera fase descobrirem moltes més coses. Realment, l'any 86 van escriure en Memòria Civil Mallorca en Guerra, un suplement del diari Baleares, i record que Porreres, per exemple, un article de Damià Quegles, i parla de 200 víctimes. Jo no som tan agosarat, no diré 200 víctimes, però realment s'hi han trobat 55 cossos en aquesta fossa. Aquí una vintena més, serien 70, i aquí 20 més serien 90. És a dir, comencen les xifres, imposen les xifres, realment 55 ja eren importants les xifres. I a més, sembla que pugui haver altres fosses, altres índexs de cementeri. Realment, un se dona compte de la magnitud d'aquesta repressió i, com he dit abans, jo crec que hi ha un compromís del govern, d'aquest govern, perquè inverteix dos bes i un pla d'omissió i realment esperem que duri per molts anys i podem aclarir tot el que ha passat, perquè realment la fossa ja fa molt d'anys jo crec que era importantíssima, ja era a través dels homenatges, etc, una cosa molt especial i realment és la fossa més important que podem exhumar a Mallorca, sense cap dubte, perquè tant a Manacor, se podria que exhumassin les platges de goma però de milicians ja no està tan relacionada com en la repressió directament com els Porreres. Per tant, esperem que se solucioni aquest tema administratiu i se pugui tirar endavant la segona fase. De pensar que en aquesta segona fase no vol dir que no hi haurà l'estadi, això s'ha de fer un concurs públic, que hi participaran diferents institucions arreu de l'estat que puguin, si volen, presentar pressupost. Ara veure que l'estadi té, diríem que el puntet més perquè ja ha participat directament aquí a la fossa de Porreres i local és important. Digues. Fa uns anys en el llibre teu sobre la guerra civil i també en el programa de memòria que vaig fer una exposició molt didàctica de la repressió a darrere del creu. Tu, bé, la teoria que tenies era que eren afusellaments, fins i tot que tenies fonts orals documentades, fins i tot posaven les metralletes damunt els pilons de marès i tal. I en canvi d'aquesta exhumació no s'ha trobat cap mostra d'afusellament, totes eren execucions en el camp, no en relleu.
no hi ha hagut cap ferida de No, bala. no, que bé. El manco de les informacions del doctor Echevarrigas que va dir que els psicòlegs i coses eren un tret en el cap, una execució, no eren de fullament. Bé, no ho sé, podria ser que encara hi hagués una altra cosa, dir que potser la primera tongada, que van dir que la primera tongada, aquesta, que tu dius japonès, de setembre, octubre, que fos on la tongada on se fessin servir a la matèria de Mauser, i a lo millor fos en un altre lloc d'enterrament. O és que finalment hi havia alguna d'aquestes, hi havia cap bala que no fos en el cap. Que jo me sona que tot això Sí, bé. Les ferides. Ja dit, per exemple, localitzar la fossa de Sant Joan va ser molt més fàcil que la de Porreres. Porreres tenia molts testimonis, però clar, Sant Joan, gràcies als procediments judicials, és a dir, i que els tres mariàndols van ser assassinats víctimes d'un segrest, és a dir, per com van persones que just els tenien tancats a l'hora dies, els atren, els assassinaven i els deixaven a la vora, a prop d'un cementari, a la vora de la carretera per mostrar l'exemplaritat, el poder de... Clar, aquí tenim la documentació. És a dir, mos diu fins i tot a vegades on estaven enterrats, com el cas de Sant Joan, o com el cas de la fossa de Sencelles, que han quedat Sánchez de Marès, no dirien socialista, hi ha dos veïnats de Montuïri. També m'ho explica, és a dir, m'ho diu on els van trobar, l'autòpsia, els impactes de bala i on van ser enterrats. A vegades la documentació és més explícita i a vegades no. Però desgraciadament a Porreres no tenim això. A Porreres tenim un document, 3 documents, els ho he mostrat tots 3. Un document que diu el Nicolau Pol Fiol, que el van trobar al voltant del Conill Blanc, el Conill Blanc i el van enterrar. I després aquests documents, 2 documents més que m'ho diu 3 víctimes i poc més. Ara bé, per exemple, jo de Maria Maria sempre m'he fiat molt perquè tot el que m'ho ha contat realment, entre altres persones com a normal, ha estat quasi molt cert. Per tant, si ells van cridar al setembre, és que ja duen gent, bastanta gent, i possiblement, per tant, els assassinaven. De totes maneres, el doctor Echevarria diu que sí que possiblement hi havia algun afusellament i que els remataven a peu de fossa. Potser sigui això, no? Hi ha hagut ferides? Sí, és a dir, possiblement, és a dir, que els assassinassin a la vora de la creu i els rematassin a peu de fossa. Bueno, jo puc contar algun testimoni que va ser així, no? Realment, que algun que va escapar i després els van trobar i el van fer entrar a peu de fossa i el van assassinar. Ara bé, realment el que li preocupa és que nosaltres tenim un testimoni que ens diu al setembre del 36, tenim documentació per l'any civil que ens parla de postre de llibertat i llavors tenim 2 documents que l'allarga fins al 38. L'arc és amplíssim. És vera que els primers mesos va venir molt, pareix que semblava venir molt més gent que a principis, sembla, no? Però bé, no estaria malament fer una intervenció a la primera part de Ninxols, però bé, això és una cosa. Com també ara estem mirant, o mirarem el llibre de registre a partir de l'any 40, a veure si hi ha alguna nota que digui que els han enterrat a la fossa, que seria una prova de que van començar a buidar. Perquè realment aquest taüt en soliari que és l'any 41 doncs. I no sé què diu la Raül però bé, són hipòtesis, és a dir, realment l'Hora Picornell seria una gran decepció, no? Però bé, ho hem de valorar. Pot ser que no hi siguin. Segons les dues línies de fosses i documentalment no hi són. No hi són. Perquè, clar, tenim una tracta de dia 8, una de dia 11, no, dia 4, dia 8 serien 9, 10, 11, 15 i 22. Dia 5 no és. O bé, que fossin a un altre indret. Jo me pensava que aquesta tracta del 4 de gener no era ben bé d'aquest dia. Perquè, clar, no està clar que en Pere Vallespí entrés a presó.
parlant amb la família, sembla que sí. Però bé, després que han hagut d'agarrar-se i diu, Tomeu, escolta, la persona que anava engrillonada en Pere Vallespí era en Joan Marcant Rabassa, tracta de presó. Per tant, la resta, seguríssim, hi trobarem el germà Montserrat Parets, seguríssim. El que ara hi tot és sofrir. Les dones, clar, aquest mite, no, que si van ser violades, torturades davant del cementeri, no, pues sí que podria ser que els atressen de la presó de Can Sales i els aduguessin a la comissaria de policia. Fet que passa, fet documentalment passava això, i estiguessin allà els altres dies i ja de dia 5 passaríem a dia 8 o a dia 9, sí que estarien a ball aquesta cosa. Però bé, són hipòtesis, no? Són hipòtesis, totes aquestes coses. Realment, però bé, s'ha de tenir en compte totes aquestes coses. S'ha xerrat d'un que pareix que havia participat en l'assassinat d'Aurora Picornell, que va fer unes manifestacions a dins d'un bar de Dinar i això. I això no està situat en el... Sí, sembla que va ser així, no recordo el llinatge que li donaven, que va participar... Però és que passa d'una cosa, el testimoni oral s'ha de agafar entre cometes, perquè realment a tots els indrets trobes testimonis molt semblants. No, és cap de Aurora, no, però vull dir, jo que sé, ara no recordo bé, però a vegades el que te conten a Porreres ho te conten a Campos, o te conten a Montuïri, entens? Ara, realment l'Aurora, que ara la xiquina, el cartell, és l'homenatge que li van fer, realment és un fet un poquet, no sé ben bé, sembla que sigui així, no? Realment els testimonis orals no han errat molt, és a dir, 55 casos són molts, és una xifra molt considerable. Ara bé, jo crec que, ho he dit 1000 vegades, que realment la investigació històrica de la repressió tenim la gran sort de que se pugui complementar amb aquestes exhumacions. Clar, i això te dona una informació importantíssima. Jo saps moltes coses que realment que abans t'ho contaven. Per exemple, me sap greu dir-ho, no? Per exemple, a Morden, per llegir el diccionari vermell, que han trobat alguna modalitat repressiva que és una persona que la fermaven en un pes i el tiraven dins la mà. Això, per testimoni oral, però ara ho han constatat documentalment. Documentalment està. Per tant, perquè troben un cos a dins la mà, amb un pes, víctima de la repressió de la guerra. Per tant, això dona força, no? És a dir, per en document, en testimoni, etc. En fotografies també, cada vegada més surten fotografies de la repressió, com per exemple els tres mariandos van d'entrar dins la fossa de s'enterrats, com per exemple Natau Martí, que el van trobar al voltant del municipi de Palma, com per exemple aquesta fotografia que va aportar en el llibre de les 5 infermeres moriren 2 vegades d'Antoni Tugores, que davant l'hostal Perelló a un fogueró que cremaven els milicians que estaven a dins, que van estar, que eren, l'hostal Perelló era un hospital de sang i els van enterrar. Això se sabia, però realment aquest document, aquesta foto, que en el seu moment va publicar el doctor Miquel Duran, però ara en Antoni Tugores ha pogut trobar aquest document amb un escrit darrere. Las hogueras donde quemaron los malditos tal. I se va trobant corretes. Ara bé, de l'Aurora Picornell tenim un document. Sabem que va entrar a presó i sabem que dia 5, bé, tenim moltes coses més que va portar, com pot ser mediant d'original, però sabem que dia 5 aquest document que el treuen. Ara no vol dir que el duessin directament a Porreres, perquè si no, pareix que no seria aquí, en principi. Ja que s'ha parlat de que els van violar i torturar, per tant, possiblement hi ha la possibilitat que passassin
per la comissaria de policia, perquè a vegades ho feien, no? A vegades el camió sortia de Can Mir, de Castell de Bellver, s'aturava la comissaria de policia, els entraven allà davant, els torturaven, sortia el camió, els feien anar a la sang, que passat Sant Cristòfol a la sang, i després cap a Porreres. Per tant, bé, la crueltat d'aquesta terrible repressió, que com dic abans, les xifres demostren que Mallorca va ser un dels llocs on la repressió va ser més intensa i més important. Ara bé, després de fet tenim la possibilitat que el govern que ha fet passes, però bé, després clar, hi ha un canvi de govern i tot s'atura. Però bé, això almenys manco. Sense cap dubte, si s'aconsegueix arribar a un acord, ens massa força i molt aclarirà moltes d'aquestes dubtes que envolten aquesta una frase un poc així, no? Que els clients que ha intentat estudiar tot aquest tema conèixer la creu un poc, no? Un poc encara pot aparèixer Sí, Pues puc xerrar en qualque familiar de Piparet, que supos que devem ser morts, els que van fer aquells mitjos, per saber la profunditat o sigui, des les compres, quan han de fer uns mitjos, en quina profunditat van, perquè crec que les coses estaven a dins un metre. No crec que hi va, sí. No crec que hi va. No ho sé, jo vaig tenir la possibilitat indirectament de parlar amb gent, amb familiars de persones que sí que els seus, ja sigui un pare o un germà, li va fer feina. I ja me contaven aquest fet, no? Que recorden que quan picaven o buidaven per fer tal, que van trobar monedes, un bolígraf, uns guaires, això. Això m'ho va contar en Rafael Llana, no? Que son pare i fa de pica pedrer, entre d'altres, que va morir fa poc, en regal, no? Sols d'aquí, d'aquesta casa. Perquè això pot ser un petit problema, no? És un tinglal que va totes les mitjos i les coses. No, jo crec que realment... Vull dir que estigui tot... Bueno, sí, jo crec que sí. Però bé, realment, en aquest caire de la construcció hi ha 6 cossos i sembla que se puguin exhumar. Pot ser que n'hi hagi més, no? Ara bé, també aquesta foto il·lustra que possiblement ho van moure. Jo crec que sí que ho van moure. Jo crec que sí que ho van moure. Ara bé, és tot un... I la idea de les bales també és un incògnit, això realment. Que no hi hagués cap bala de fusil o d'entrellador i tots fossin casquillos de pistola. No hi havia dos parabel o nivell, no? Bales n'hi havia, la creu. Els nens s'ho donaven a treballar. L'Antoni Guer no va fer una guerra, ho diu. Hi ha impactes de bala. Hi ha impactes de bala. Ara bé, és a dir, sí que, clar, hem de parlar que Aranzadi és un tema científic, no? És a dir, hem dit els cossos, si hi ha rotures d'ossos, de tal, del que sigui, i determinen una sèrie de coses. Ara bé, és vera que van afusellar gent. Però se pensa que possiblement els van rematar a peu de fossa, segons va dir. És a dir, però bé, també tenim un testimoni escrit que ens va enviar, record, el capellà de Can Gua, important, però no parla d'això, sinó que parla que un dia va xerrar amb Sant José i va contar tota una sèrie de coses. I ell parla que els enterraven a 2 zones, a dos llocs, a 2 trats, cal així. Per tant, cal la possibilitat que un altre lloc hi siguin. Jo recordo que l'home Marguerite d'Oliver va dir que la primera parell de nínxols, quan ten bé, no, ja no nínxols, ja no capelles, possiblement allà hi van enterrar. Però bé, tot això és una incògnita, perquè realment fins i tot possiblement el document que ens diu el govern de Fossa s'ha equivocat, perquè per data no, és a dir, per setembre, aquí no són morts assassinats de setembre, són del febrer del 37, no del 36.
o volia dir primer tram o segon tram, però bé, és que això tot és sense cap dubte, com he dit abans, tornar a exhumar ens donarà moltes més respostes. Per tant, jo crec que ja estem parlant un poquet amb en Sebastià Lliteres, amb en Joan Ferran, el meu fill, si posem un projecte de centre d'interpretació en una taula. Encara és molt verd, perquè jo crec que estaria bé perquè realment pot donar per molt, no? Jo crec que sí, realment que si ho fas et donar molt més i se podria ser una eina didàctica perquè els usuaris s'hi puguin anar, etc. Però bé, això ja hi ha quasi, no? És una cosa... I això, aquests cadàvers no identificats, però que se suposa perquè havien estat trets el mateix dia que algun d'aquests identificats, que és que no hi havia ADN de familiars... Sí, és a dir, el gran problema és que, bé, la primera exhumació no se farà, diguem, administrativament no se farà com se va fer, és a dir, la primera exhumació se va fer per ser ràpids, perquè ja era final d'any durant una entitat que va ser Memòria Mallorca, i Memòria Mallorca va gestionar massa bé els temes d'exhumació i va recollir ADN i tal, però bé, és que jo tinc tota la informació aquí, però no tampoc és necessari, però ben que se van recollir en torn a 90 ADNs que corresponen a unes 50 famílies, 50 víctimes. És una tercera part, és poc, és a dir, realment no podem identificar. Això li hem d'afegir que les restes, algunes estan molt malament, ja he dit, la genetista d'Aranzadi va tornar a venir i agafa les mostres d'una manera diferent a veure si pot ajudar. Ara bé, un poc arriscat, jo estic convençut que en aquesta fossa Sant Pere Vallespí el germà Montserrat Pérez, segur, ja marcant rabassa. Llavors tenim també tenim la possibilitat, que ara ho mostraré, que és que a cada fossa tenim l'edat de cada un d'ells, no? Per exemple, la fossa 2, l'individu número 2, que té 45 i 50 anys, fa 66, el que us vaig dir, per exemple, la fossa número 3, el primer individu té entre 37 i 45 anys, fa 1,74 m, i el segon té 8 anys, i fa 1,72 m. Aquí tenim unes dades, també tenim els objectes, no? També els objectes, que no he volgut treure per tampoc allargar massa el sermó, no? Tenim totes, per exemple, la fossa número 1, en l'individu número 1, pues, dues cables muñeca, tenia les soles de sabates, botons, cremallera, tot això ens permet identificar realment les cremalleres, a vegades perquè duen roba d'estant, no? Que era d'hivern i totes aquestes coses. També algunes mos diuen que ben segur no siguin una treta de perró, perquè realment a les zones se troben menys coses que l'altra. Tenim tota una sèrie d'informació important, no? que pot ajudar, sense cap dubte, si no se van fer més mostres d'ADN. Per exemple, tenim una treta de llum major de 6 o 7 persones, treta no, d'escorter de falange de llum major que els van dur. I possiblement estiguin en aquesta segona línia de fosses, però clar, si no coneixen la seva família i no se poden fer ADN, no ho poden documentar. Per tant, jo crec que hem iniciat aquesta feina de fer un banc de dades d'ADN per intentar pues, que la gent hi vagi i aporti les dades i... Ara bé, jo crec que almenys tenim una documentació important que són aquesta llibertat, no? Almenys ens permet saber que la bancària que va morir a través de les publicacions que ha fet el Diccionari Vermell, etc. No? Per tant, més o manco poden saber qui hi ha. Ara bé, si no tens ADN, digues. Una pregunta, doncs, cossos que no s'han pogut identificar. Sí. Què se'n fa ara en aquest món? Després de...
Això, en principi, clar, una de les possibilitats era que si se desmuntava la paret de nínxol de les dues capelles, quan fessin la nova construcció, pues fessin una zona per deixar els cossos. Però bé, crec que si no vaig malament tot es durarà a bon sosec, perquè aquí no hi ha unes instal·lacions adients. Perquè clar, encara queden molt de cossos, que són molts encara, i imagina't si fem una segona fase. Però bé, és a dir, jo crec que, clar, ara ja és la Direcció General de Memòria Democràtica, ja se té l'experiència també de Montuïri, també tenim l'experiència de Formentera, que varen exhumar, i bé, jo crec que a poc a poc, clar, això és un fet que no és fàcil, no? I, curiosament, ben estat exhumar a Palma, tenim tots els documents, sabem qui van dur a Palma perfectament, no hi ha cap problema. En canvi, a Porreres no sabem per diccionar, per la gran obra de Llorenç Capellà, per la feina dels historiadors d'aquesta col·lecció de el poble a poble, per aportacions que ha fet, hi ha algun document, però poc més, i per tant, sabem més o menys el que hem pogut averiguar, no? Home, a ningú me demani si quedaré, que no ho veig. No. Doncs bé, pots encara compareixer molta documentació arxivística, d'hemeroteca, gràfica, de la que ja coneixem ara. Jo crec que és cabdal els procediments judicials. Nosaltres m'ho diré tot. Per exemple, la Memòria de Mallorca fa un grapat d'any va aconseguir una subvenció, se van digitalitzar tots els procediments judicials. Són 400.000 documents. Ara veure que no parla directament de la fossa de Porreres, però sí que indirectament. Per tant, és una documentació impressionant. I aquests procediments hi poden trobar fotografies, actes de defunció, autòpsies, etc. Què passa? També una de les altres feines a fer, però clar, la Direcció General de Memòria Democràtica, fa molt poc temps, hem vist en el responsable de l'arxiu d'estocant militar, que està a les avingudes, per veure la possibilitat de que puguin aportar un dobbers per digitalitzar de l'any 39 a l'any 45, perquè ells ja tenen una còpia fins a l'any 39. I obrir per també a través de la universitat. I informació, documentació particularíssima. Jo, qualsevol de nosaltres pot tenir, què sé jo, una esquela, una carta, tot això. Això és fer un seguiment. Sí. A mi que el que has anomenat el doctor Grau, saps que mort de tema d'ell. Cada matí el primer que faig a llegir el diari és mirar les esqueles. Perquè segons el llinatge de la família, ell sabia, quan fa el psicotòpoli, si havia d'anar a demanar o si podíem tenir informació o no sigui. Encara queda gent que ha viscut aquest tema. Per tant, fer un seguiment molt puntual, és possible famílies o persones. Hem aconseguit coses. Jo vaig per aconseguir un llibre de registre de Falange, de Porreres, però clar, és del 38. S'enviar documents des de Palma, però ja pràcticament no dona cap informació. Molt poqueta, però també sí que hem pogut trobar llistats d'afiliats d'Esquerra Republicana, de Sindicat Fraternitat Obrera, d'Unió Obrera de Porreres, és a dir, tots els afiliats que hi havia durant la República del partit d'Esquerra i el Sindicat Obrer. Per cert, que és una de les coses que hi ha 5 dones afiliades. I ja on vivien, per cert, és una cosa que se podia fer. A veure, se van trobant corretes. Ara bé, no trobarem un document que digui aquí o allà, no. Ara d'interpretar un poc les coses. Ara bé, jo crec que els procediments judicials i també el guany civil sembla que hi ha com més corretes, no? És a dir, realment ja has pogut documentar que diguem, els darrers mesos de la República van ser força complicats. És a dir, s'ha de pensar que era una època que no van passar molt de fets i realment cada vegada trobant alguns expedients. Jo record del Nori, no? Des que hi ha de Porreres, rector de Montuïri, un expedient força bo, no? De la implicació, del capellà d'Esporles, no? Mateu Tudores,
etc. Apareixen informacions d'incidents que hi havia en els pobles. Ara bé, ja t'ho dic, són, tu saps, hores i hores de remenar papers i a vegades estàs 3 hores i no trobes res, però a vegades tens una persona i te posa aquesta foto en una taula i et diu, mira que una foto del cementeri de l'any 50 t'interessa? I veus que els mira, dius, mira que el caramull de terra, això et se fossa. Pot ser interpretat, pot ser una manco de quin any és, però bé, realment han passat ja un bon de tant d'anys. Però bé, jo, com he dit, tenim la gran sort, és a dir, durant anys, desgraciadament el nostre poble va ser reconegut per desastres de la guerra, però jo crec que ja fa anys que el nostre poble i les entitats, i els partits, l'Ajuntament estan incorporant una altra cosa, el compromís amb la recuperació dels anys de la guerra, és a dir, això és fonamental. És a dir, Porres hem donat moltes passes i en seguirem donant. Ja ha fet molta feina, ja ho he dit abans, és a dir, realment la segona fase ajudarà molt més a comprendre les coses. És a dir, I això, Tomeu, ja que ha sortit en Lluís Sitjà, tu saps exactament en Lluís Sitjà el paper que jugava aquí a Porreres durant la República, o sigui, que pugui donar una pista de per què en Nart de Xot va atemptar precisament contra ell? Bueno, el Nart de Xot és un fet, és a dir, sembla que el Nart de Xot va ser el tema de la subhasta de, és a dir, sabeu que havien de fer l'escola nova, no? Que s'havia anat un poc bé i tal, i allà hi havia una maldarà. I sabeu que van obrir una subhasta. Perquè aquest darrer any s'encarregàs d'expulsar les maldes i bé, tota una sèrie de persones van accedir en aquesta subhasta, un d'ells en Nart de Xot. I sembla que és que va donar el preu més bo, o va donar el preu més bo perquè estava documentat i no li van donar a ell. I supos que això i algunes coses més que devia tenir ja, no? Va suposar que aquest fet, no? Que va ser molt greu. El Facebook que va amb una tragèdia, és que el Facebook que va amb una tragèdia perquè la guina batalla de tot. Va bé, sembla que va ser això. Ara bé, a veure que en Lluís Sitjà era un terratinent que se va quedar en segones núpcies aquí amb una porrerenca i que ell venia molt poc, realment, simplement per les eleccions i poc més. Però bé, realment a nivell de Palma era un personatge destacadíssim. Estava relacionat en la crem de revoltats. La motivació de l'atemptat podia ser més personal que no polític. Bueno, bé, era Andreu Obrador, Ripoll, era membre del Partit de Ràdio Comunista de Porreres. Era una persona realment que hi trobàvem alguna participació en el diari Nostra Palabra, no? Fa alguna participació. Però bé, sembla que el motiu possiblement era un poc polític, però també perquè el tema que hi havia un moderat molt important aquí i s'havia de rebassar i per temes acollit, tot aquest tema ell havia donat un dos bes, sembla que era la millor oferta i no li van donar i quan tentaven, bueno, ja fa un parell de diumenges que no se tenien, no? Sí, ja fa un parell de diumenges que no se tenien quan entraven a missa. I va haver un dia que va agafar la pistola i va pegar i va ferir en el paladar. Va quedar clavada entre els dents del paladar i després bé, no penso que sembla que en altre això pues, el van ferir, no? Van haver passat rossats de tragèdia. De linxament? Sí. Ho sé perquè ara darrerament, curiosament, m'hauran donat una fotografia d'en Francesc Llaneres, un de les víctimes que no tenien, de Camp Pastís, i clar, ell també escrivia La Voz de Porreres i va fer aquesta famosa subscripció per enviar el bé a la família i era un Déu perquè estava tancat en el penal sí, no sé, en què hi surt aquest funcionament. Però bé, hi diu aquesta motivació, no? Ara bé, pot ser que també hi havia un poc d'enfrontament polític, però la motivació va ser per la subhasta de la malvarada de l'escola nova, sembla que va ser això. Avui ja no se mataria per això.
Va arrossar la tragèdia, va arrossar la tragèdia. El curiós és... Sí, va ser un caos que va ser molt... Bé. Mansi fent la segona fase i tornant bon mos.